Què és un vocatiu? Un vocatiu és el nom amb què t'adreces directament a una persona per cridar-la. Per exemple, si dic «Marta, ajuda'm», el vocatiu és Marta, és el nom amb què m'adreço a ella per cridar la seva atenció. I quina particularitat té el vocatiu pel que fa a la puntuació? Que s'ha de separar de la resta de la frase. Com? Amb una coma. En este cas, com que davant de Marta no hi ha res, la coma va després. Marta, coma, ajuda'm. Si t'hi fixes, quan diem la frase en veu alta, ja fem esta pausa de manera natural. Marta, ajuda'm. Ara canviem una miqueta l'exemple. Si us plau, Marta, ajuda'm. El vocatiu continua sent Marta, però ara tenim text davant i darrere. Per separar-lo de la resta de la frase necessitem dos comes, sí? I una altra petita variació. Si en comptes de Marta diem tu, ajuda'm. El vocatiu és tu, la paraula amb què ens adrecem a la persona per cridar-la. Fins aquí bé? Ara vull posar-te un exemple amb una salutació d'un correu electrònic o d'una carta, que és un cas habitual de vocatiu amb què sovint cometem l'error d'ometre la coma. Podem escriure «Bon dia, Pau» o «Hola, Pau». El vocatiu és Pau, la paraula amb què ens adrecem a la persona. Per separar-la de la resta de la frase, en este cas de la fórmula de salutació, fem servir la coma, d'acord? Ometre-la seria un error. Però què passa quan tinc una salutació com «Benvolgut Pau»? Aquí només hi ha una coma al final de la salutació i és correcte. Però no hi ha la del vocatiu. Per què és això? Molt fàcil, perquè benvolgut és un adjectiu i com a adjectiu complementa el nom al qual acompanya, en este cas Pau. Ens diu com és el Pau, és benvolgut. Igual que podríem parlar de com és un paisatge, preciós paisatge, però aquí dic benvolgut. No podem separar l'adjectiu del nom. De fet, aquí, en llegir la salutació en veu alta, ja veiem que es pronuncia junt, benvolgut Pau. No hi ha la pausa de què parlàvem abans, hola Pau, que anava amb coma. Tot i això, ara potser et preguntes, però no és un vocatiu també? No és la manera com ens adrecem a una persona? Sí, ho és, però davant de benvolgut no hi ha res, per això no hi ha coma. Ara imaginem que a la salutació hi digués, tot i que no és l'habitual, bon dia, benvolgut Pau. Llavors sí que hi posaríem la coma per separar la part de la salutació del vocatiu complet. El que mai podem fer és separar l'adjectiu del nom. Espero haver aclarit tots els teus dubtes sobre el vocatiu i l'ús de la coma. Ens veiem al pròxim vídeo de Parlem d'escriure en català.